aplaudiment i un agraïment molt fort a totes les dones. Dones, avui és el nostre dia, a disfrutar. Bueno, ha sigut un acte que al final ha sigut com molt espontani tot, eh? No preteníem ni de bon tros que agafés aquesta dimensió. Nosaltres, com a institut, el Papa Seid ha portat tot la part artística, que era la de triar les 8 dones, dibuixar-les... I després, amb la vessant més comunitària, doncs les dones grans del barri ens van ajudar a cosir totes les teles... La conferència de la Casa de la Barceloneta 1761, història dels oficis de dones de la Barceloneta, les llevadores. L'objectiu, bàsicament, era donar a conèixer 8 dones a nivell mundial, després reforçar-ho amb dones d'aquí del barri, de la Barceloneta, i potenciar una mica la figura de la dona. Sobretot m'he dedicat a ordenar uns projectes tan grossos. Aquí a la plaça queden molt petits, però clar, són 1,20 m per metro, són molts metres quadrats. En realitat han descobert alguna figura que està absolutament oblidada i segueix oblidada. La Clara Campoamor, la mateixa Madame Curie, si hi ha un treball de color, un treball de línia, un treball de textura, un treball artístic. Això és el que s'emporta l'alumne, el nen, el jove. He participat en aquest projecte ajudant a pintar, a fer les plantilles, a descobrir quina tècnica havíem de fer servir, perquè ha sigut tot com un experiment. I aquest tipus d'activitats, que són més amenes per als joves, fa que ells d'una manera més divertida coneguin el que és el feminisme i aquesta igualtat, no? I que també han a l'escola i a casa i a la televisió, i tothom hauria de ser molt més conscient d'això i treballar per això. Pescador, i malgrat el teu...